bon dia a tothom. Senyor vicepresident, com sap, el passat 24 de desembre de 2016 es va publicar en el butlletí oficial la convocatòria d'ajuts adreçats a pimes que facin recerca per a dur a terme accions en matèria de transferència de coneixement i activitats innovadores. En aquesta convocatòria es preveia un mes perquè les pimes presentessin les seves propostes. Per tant, tenien temps fins al 25 de gener de 2017 i s'estableix també que l'administració té 6 mesos per resoldre. Per tant, la resolució pot arribar fins al 25 de juliol. Que jo tingui notícia, han passat ja 4 mesos des que es va acabar el termini, encara no ha sortit la resolució d'aquests ajuts. I a més també preveu la convocatòria que el 15 de setembre s'han d'haver acabat les accions per poder-les justificar. Per tant, això vol dir que des del termini màxim en què l'administració podria resoldre, és a dir, el 25 de juliol, i la finalització de les accions, el 15 de setembre, hi ha encara no 2 mesos, entre els quals, evidentment, hi ha el període de vacances pel mig. La qual cosa, lògicament, redueix molt el temps perquè les empreses puguin dur a terme els projectes sabent si disposen o no del finançament. Evidentment, vostè em podrà dir, i amb raó, que les accions es poden haver posat en marxa amb antelació, amb anterioritat, ja que es poden posar en marxa a partir de la sol·licitud. Però precisament la convocatòria fa èmfasi en el criteri de l'efecte incentivador de l'ajuda, que com tots sabem és un criteri de la Unió Europea per finançar la convocatòria. És a dir, es considera que es produeix un efecte incentivador quan les ajudes canvien el comportament de l'empresa de tal manera que aquesta emprèn activitats que si no, no realitzaria. Per tant, les ajudes no han de subvencionar els costos d'una activitat en les quals l'empresa incorreria de totes maneres. Això és aquest efecte incentivador. Per tant, perquè es verifiqui aquest efecte incentivador, és fonamental una planificació temporal que permeti, en primer lloc, que les empreses tinguin temps suficient per preparar la proposta i, en segon lloc, que tinguin temps suficient per executar-la, sabent si es disposa o no de l'ajut. És per aquest motiu que li deman quines millores es pensa introduir en properes convocatòries perquè les empreses tinguin temps suficient per dur a terme aquestes actuacions. Gràcies. Gràcies, senyor Castells. Té tota la raó en quant que efectivament els terminis són massa ajustats. La convocatòria de 2016 va sortir al desembre. També vull recordar que després de 7 anys sense cap tipus de convocatòries per ajudes innovadores. Per tant, crec que l'important també és recalcar que vàrem recuperar unes ajudes que en el seu moment un govern que va apostar per la innovació i la recerca va posar en marxa, però que per mig va venir el desert bauçà. Li he de dir que demà mateix, dia 31 de maig, se proposarà la concessió dels projectes avaluats positivament. S'ha fet feina el més aviat possible, de tal manera que s'han presentat 82 sol·licituds, 14 corresponen a Menorca, una a Eivissa i 67 a Mallorca. Els números de Menorca tan bons creiem que se deuen primordialment, entre altres coses, a l'obertura del centre de Menorca, i llavors a totes les illes s'han fet presentacions d'aquestes línies d'ajuts, per tant, en aquest sentit, totes les illes han tingut la mateixa oportunitat. L'avaluació externa d'aquestes 82 sol·licituds ha fet que passassin de manera satisfactòria 33 projectes. També s'ha de dir que en l'anterior estratègia d'especialització intel·ligent, que només tenia en compte el turisme i no de diversificació econòmica, només haguessin passat 18 projectes. I per evitar aquest problema que hem tingut amb aquesta convocatòria de 2016, la de 2017 millorarà els terminis i esperam publicar-la ja dins el juliol de 2017 perquè els terminis siguin millors. I esperam que la de 2018 encara sigui més prematura i ja no sigui dins el juliol, sinó que fos dins el primer trimestre de l'any, que seria l'ideal. Moltes gràcies. Gràcies, senyor president. Gràcies per la seva resposta, senyor vicepresident. Bé, congratular-me que, tal com vostè anuncia, el mes de juliol es pugui disposar ja d'aquesta convocatòria. Jo crec que l'ideal seria que les empreses poguessin presentar immediatament les seves propostes de manera que abans que acabés l'any hi hagués una resolució i, per tant, el 2018 sabessin ja si disposen o no d'aquest ajut. Gràcies. El que farem per aquesta convocatòria d'enguany és incrementar el període d'execució de les accions de R+D+I i obrim bàsicament en aquesta nova convocatòria empreses del sector agroalimentari que apostin per solucions innovadores, de l'economia circular, del sector nàutic, indústries culturals i creatives i TIC en general, no només d'empreses turístiques, sinó de totes aquelles que apostin per la innovació i la tecnologia. Moltes gràcies.